Mica, t'he preparat per començar de veres. Sí. I llavors ho de posar a l'enrevés. A l'enrevés. Va, tu te poses aquí, Joan, i tu te poses aquí, Vanessa. Va, els convidats han d'entrar primer que valtros. Està clar. Això està clar. Vol no per entrar a l'església, en l'església buida. Tot sol. No, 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 no. El que jo vull que entrin són els testimonis junts. O sigui, una lata amb un lot. Que si han d'entrar davant ton pare, davant tu. Vale. Davant ell. Clar, els testimonis no són menys importants que ell. Por supuesto. I d'això. Lo tant. Primer qui entra, ha dit. No, si entren testimonis... Són els primers testimonis, després entren... No, ell. Ell, jo, ma mare. I les nines? El capellà diu que no s'ha enviat un mail, una altra la veritat, que no s'ha llegit cap mail, perquè, clar, nosaltres pensàvem que quin capellà és que t'envia un mail, però, bueno, aquest sí que l'envia. I, clar, hi és un mail que és tot el que tenim que dir, en Joan, jo, les pregaris... A les 5:30 tenim que entrar aquí, vamos. No, a les 5:30 si pot ser, heu d'estar aquí tots dos. Si pot ser, jo tindré obert a les 5. Home, tan prena ho vendré ja. Jo us he dit que tindré obert, o sigui, en prop mitja hora abans. Ja vendré més... Cardet. Entès això? No m'ho donis un estrès, que estigui molt nerviosa. Sí, no te preocupis, un poc, si no, tu te poses molt nerviosa. Sí, sí. O dues reig, en Toni, no dues reig a tot. Vosaltres ho gravem música. És un CD normal. És un CD normal. No agrades un parell de peces, no és així? No. És música. I el divo, i entramos todos con la misma canción. Només una cançó posada. Sí. És guapíssima. No llargo, però no llargo. Sí. Però no n'hi ha... És de 4 minuts. Vale, i tot m'entra en Joan, m'entra en Joan... Tu cor? En ta mare cor? No, jo no correré. Jo ni el pare de ma mare. Poques presses. No he de tenir presses aquest dia. I du marres, també, eh? Jo siguis ull marres, fins i tot així, sí que m'ho complicava. Abans em deies que no has rebut el correu. Vale, molt bé, envia'm el correu també en les arres. I de les arres suposa dir més paraules. No, però sap què? No, però no importa. Ah, no, no, jo això... Les arres. Això sou vols. Que xerrar més, encara, rei. A Mallorca no té sentit, de les arres. Ja, ja ho sé. Bé, no, però ja ho he vist per internet. Ja, ja. Vale.